El concurs internacional de paella valenciana de Sueca, un dels esdeveniments gastronòmics més esperats de l'any, va presentar la seva 62 edició, la qual se celebrarà el pròxim 10 de setembre en la seva ubicació habitual, el Parc de l'Estació. L'esplanada de la Muntanyeta dels Sants ha estat un any més l'escenari escollit, envoltada de camps d'arròs i en un entorn únic i emblemàtic. Per a la presentació, igual que en els últims anys, s'ha creat un bodegó típic valencià amb el qual es pretén fer un homenatge al logo oficial del concurs, el qual posa en èmfasi la internacionalització del certamen i el protagonisme de Sueca com a lloc de reunió cada any dels millors cuiners i cuineres. Enguany hem volgut potenciar la imatge del concurs a nivell professional i afavorir les aliances amb patrocinadors i partners, donant-li així visibilitat al nostre concurs i de la seva organització. També hem volgut potenciar la ubicació de Sueca i la internalització del nostre concurs, per això hem ficat al cartell los mejores cocineros del mundo en un solo lugar, o, dit en valencià, els millors cuiners del món en un sol lloc. Sense oblidar-nos que Sueca és la capital mundial de la paella. A la roda de premsa de presentació han intervingut l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, la regidora responsable de Turisme i del concurs internacional de paella valenciana, Manoli Egea, el director del certamen, Toni Landete, el coordinador gastronòmic del concurs, Adolfo Cuquerella, i el president del Gremi d'Hostaleria, Salvador Ortega. L'acte ha comptat amb l'assistència del director general de Desenvolupament Rural, David Torres, i del director del CDT de València, Javier Solsona, que ha acudit també en representació del secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer. Per a nosaltres, com a Ajuntament, és un motiu de grandíssima satisfacció presentar una nova edició perquè suposa un gran orgull comprovar que a base de molt d'esforç i dedicació els fruits que any rere any recull aquest esdeveniment gastronòmic de caràcter internacional que ha demostrat no haver tocat sostre quant a reconeixement, admiració i respecte es tracta. I tot això és gràcies a l'afecte, l'admiració i el respecte que desperta entre els professionals participants, visitants i mitjans de comunicació que ens acompanyeu i contribuïu al fet que siga un dia tan excepcional. De nou, com no podia ser d'altra manera, des de l'Ajuntament de Sueca estem treballant de valent, sense escatimar esforços, perquè aquesta nova edició siga encara més especial. Per a mi, com a alcalde, és un honor que Sueca i el seu certamen gastronòmic perdure i millore en el pas del temps. I així ha sigut el nostre objectiu durant els últims anys, malgrat les dificultats tan greus i inesperades a les quals hem van haver d'enfrontar tots. I així serà sempre la nostra meta, potenciar-lo, perquè així li ho devem als nostres avantpassats, que amb tant d'amor i respecte van cuidar aquesta recepta i el seu certamen perquè arribara als nostres dies convertit en un gran referent a nivell mundial. L'organització del concurs està treballant sense descans per a oferir una edició molt especial que reunirà els millors cuiners i cuineres nacionals i internacionals entorn al plat més reconegut de la cultura gastronòmica valenciana, la paella. Estic molt il·lusionat i motivat per poder dirigir i coordinar aquest concurs un any més, perquè aquest concurs és el concurs gastronòmic més antic del món i més reconegut, com és el concurs internacional de paella valenciana de Sueca, en esta 62 edició. Com tots vostès hauran vist, ahir darrere tenen representat un caldero on tenim el mapa del món i hi ha un únic punt negre, que en aquest cas és Sueca, la nostra ciutat on anem a dur a terme i aquest gran concurs on tots els professionals cuiners van estar així el pròxim 10 de setembre. No vull deixar de dir que enguany hem fet un concurs de paella amateur, gràcies al senyor alcalde per la seva insistència, i que els guanyadors formaran part del jurat del 62 edició del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. Molt il·lusionats, vos ho dic de cor, tant Toni com jo, ens parlem tots els dies, tenim molta gent que vol vindre a concursar i com bé veureu, enguany hem ficat un eslògan que és los mejores cocineros del mundo en un solo lugar, que va ser Sueca. I dins de lo que és la ciutat de Sueca, el que volem fer és que tots els professionals que vinguen sàpien cuinar en llenya, perquè no és igual
cuinar a gas una paella o un arròs que una paella o un arròs en llenya. El president del Gremi d'Hostaleria de Sueca ha tingut unes paraules d'agraïment per a l'alcalde i la regidora del concurs per la confiança depositada en el gremi per a participar en aquesta presentació. Ara m'agradaria començar conforme acabi l'any passat. L'any passat i diguem-vos que el Gremi d'Hostaleria de Sueca i Platges està molt unit i prova la tenim avui així que n'hi ha més participants que l'any passat i que colze a colze hem elaborat este menú que després degustareu. Els millors professionals en un sol lloc. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i espero que gaudiu del nostre treball fins a l'any que ve. El certamen gastronòmic de la nostra ciutat, el més antic de tot l'estat, tornarà a comptar amb una àmplia representació dels i les millors professionals vingudes de diferents racons del territori valencià, d'Espanya i de la resta del món. Prèviament a la presentació de la 62 edició del concurs ha tingut lloc la signatura de convenis amb els patrocinadors del certamen en la cuina típica valenciana del segle XVIII que es conserva en l'edifici de l'ermita de la Muntanyeta dels Sants. Sueca, coneguda com a ciutat arrossera d'Espanya, acollirà un any més aquesta cita ineludible per als amants de la gastronomia, en la qual es posaran de manifest les millors pràctiques per a preparar aquest plat tradicional amb un sabor únic i inconfusible.